presentar. Jo em dic Eduard, sóc mag, i avui... Bueno, com va aquest Sant Jordi de Nadal? Va bé o no? Doncs avui començaré explicant-vos una història molt màgica, una història que m'encanta. I per explicar aquesta història necessito tres coses. Per una banda, necessito una carta. En segon lloc, necessito un nom. Per exemple, no sé, aquesta nena que està a primera fila, com et dius? Com? Martina, Martina, Martina. Doncs mira, escriuré el teu nom en aquesta carta. Ta-ta-ta-ta-ta. Martina, eh? Aquí. Martina. No sé si es veu. La veieu des del fons o no? Sí? Martina, ara aquesta és una carta única en el món. El que farem serà deixar-la així, a dins d'aquesta copa d'aquí. I ara ja podem començar la història. Quan un agafa un llibre, us ensenyo el meu preferit, el meu llibre preferit. Quan un agafa un llibre, normalment què fem? Doncs mirem la contraportada, mirem la portada, però mai sabem què ens trobarem a dins fins que comencem a llegir-lo. I aquell llibre és molt especial. Perquè el que té aquell llibre és aquest petit objecte. Fixeu-vos, aquesta és la història, d'un rei. Un rei que tenia una carta. Una carta que guardava en una urna. El rei, cada dia, quan es llevava, el primer que feia era mirar la seva carta i somriure pensant fins a quin punt era afortunat. I un dia, quan es va aixecar i va mirar la seva carta, aquell dia va fer una carta diferent. Aquell dia va veure que aquella carta s'havia esborrat, havia desaparegut. El rei, preocupat, va pensar: algú me l'ha robat. I així que va pujar dalt del seu millor cavall i va sortir del castell a buscar la carta. I pel camí es va trobar amb un ànec. I li va dir: ànec, aneguet, per casualitat no hauràs pas vist la carta que dona sort a qui l'agafa? I l'ànec li va dir: ai, pobre de mi, m'agradaria ajudar-te, però no, hauràs de seguir el teu camí. Així que el rei va seguir cavalcant. I cavalcant, va entrar en un bosc i en aquell bosc es va trobar amb una guineu. Guineu, guineueta, per casualitat no hauràs pas vist la carta que dona sort a qui l'agafa? I la guineu li va dir: ai, no, ai, pobre de mi, hauràs de seguir el teu camí. Així que va haver de seguir cavalcant. I cavalcant, va passar pel costat d'una granja. I en aquella granja el rei es va trobar amb una gallina. I li va dir: gallina, gallineta, per casualitat no hauràs pas vist la carta que dona sort a qui l'agafa? I la gallina li va dir: doncs sí, he vist una cosa. Havia vist una cosa. He vist a un pirata que anava corrent cap al seu vaixell i portava alguna cosa a la mà. Per la cara que feia, n'estic segura que és la carta que estàs buscant. Així doncs, el rei se'n va anar cap al port i va pujar a dalt del primer vaixell que va trobar i es va endinsar en l'oceà. Això sí, amb molt de compte, perquè aquella zona del mar estava plena de terribles taurons. I així, navegant, de cop les onades es van fer més grosses. El cel es va tornar negre i es va desencadenar una terrible tempesta. De cop va caure un llamp i li va partir el màstil del vaixell en dos, amb la qual cosa el rei es va quedar navegant a la deriva sense rumb. Però no va tenir problemes, perquè es va aconseguir orientar finalment gràcies a les estrelles del cel. I així, seguint el rumb de les estrelles, va arribar fins a l'illa del pirata. I quan va arribar a l'illa del pirata, sabeu què va veure? Va veure això. Pels grans us diré que no, no era la Guàrdia Civil, no. Era la cabana del pirata. S'hi va acostar i va veure que la porta estava oberta. I quan va obrir la porta, sabeu què va veure? No us imaginaríeu mai. No, no va veure res. Res de res. Perquè la llum estava apagada. Però hi havia un interruptor. I el rei va obrir la llum i en aquell moment va veure que al mig de la cabana hi havia una cosa. Al mig de la cabana hi havia un cofre. El cofre del tresor. I a dins
D'aquell cofre hi havia una petita carta. Una petita carta que, segons explica la llegenda, dona sort a qui l'agafa. Uau! Martina, voy pelat. A veure si l'agafes, eh? Per tu, que et portarà molta sort. Ai, bé, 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 bé. Va, anem a continuar i ara necessitaré que vingui algú aquí dalt. Algun adult, no nens, no nens. Els nens, sé que tots teniu ganes de participar, els adults és una mica més complicat. No sé, mira, vosaltres dos que esteu aquí davant, sou parella? Sou parella o no? No. No sé, però és algú, no sé, algú que vagi, que no vagi, que pugui venir. Sí? Voleu venir? Sí? Sí, vingui. I, per exemple, el senyor que té darrere, aquell senyor que porta la camiseta verda, el que té la camiseta verda, que l'estava assenyalant. Vinga, veniu cap aquí. Bueno, o vostè, sí, tots dos. Veniu cap aquí, els donem un fort aplaudiment. Allà hi ha una companya que us acompanyarà fins a dalt de l'escenari. Per allà. Sí, per allà. Els donem un aplaudiment. Ai, molt bé. Molt bé. Mentrestant pugen, va, us explico una cosa. Jo aquí he portat alguns llibres, avui sobre de llibres, i he portat uns llibres que són molt especials perquè són llibres que en algun moment algú m'ha regalat en dates de Sant Jordi o en dates... Per exemple, aquesta senyora es pot posar aquí un moment? Aquest senyor es pot posar aquí? Mira, li posaré una cadira perquè estigui còmode. Molt bé. Què tal? Com es diu vostè? Josep. Molt bé. Josep, mira, jo aquí tinc uns... Estava explicant, es pot asseure, si vol. Jo aquí tinc uns llibres que, com comentava, són llibres que en algun moment algú m'ha regalat per, o per Sant Jordi o per l'aniversari. Vull que se'ls miri, que comprovi que són llibres de llibreria, que no tenen res estrany. I vostè com es diu? Mirfa. Jo el que tinc aquí, per altra banda, són unes pissarres. M'agradaria que agafi una pissarra, l'examini i que hi escrigui les seves inicials. La M de Mirfa i la inicial del cognom. Perquè siguin unes cartes úniques, amb unes pissarres úniques al món. I la primera del cognom? Sí, les pot fer més grosses, que si no les veuran. No passa res, sí, els pot fer més grans. Com va això? Molt bé. Se n'ha llegit algun d'aquests? Alguns són més coneguts? Només estava mirant. Ah, només estava mirant el primer, el d'en Xavier Bosch. No mirava. Com va això? Molt bé, perfecte. I quin té un altre, també la pot examinar, la pot firmar? Sí, igual, el mateix. Pot mirar-se'ls bé, que no tinguin res estrany. Perfecte. Tot. Molt bé. Genial. No sé si es veu. Es veu des del fons? Potser no, eh? Està una mica fluixet. Les inicials en aquesta banda, res de res. Les he fet firmar perquè ningú pensi que jo les puc canviar per unes altres mentre fem aquest joc. La seva missió serà protegir aquestes pissarres, vigilar-les. Les deixem aquí, sobretot, que ningú les toqui. Doni'm un parell de llibres, va, un parell. Mira, Pere Calder, sí. I Àngel Casas, li agraden aquests dos, que se'ls ha llegit? No. I d'aquests dos, quin vol que utilitzem primer? Pere Calders. Molt bé, doncs agafi'l, perquè si vol que ho fem amb aquell llibre, el que farem serà triar una pàgina d'aquell llibre. I per triar la pàgina, per fer-ho així, l'atzar, ho farem de la següent manera. Jo aniré passant el dit amb aquest altre, i que vostè quan vulgui m'atura, val? Vinga, va. Prou per aquí. Doncs obri el llibre per la pàgina 140-141. 141. Sí, 140-141. Sí. I me'l doni obert per aquestes pàgines i va, farem una cosa especial amb aquestes pàgines. 140-141, sí? Perfecte. Ara és el seu moment. Assenyali'm amb el dit, així. Assenyali'm amb el dit, a mi, assenyali'm amb el dit. Així, ben estirat. Perquè he de tocar el llibre, però ulls tancats. Tanqui els ulls i ara sí, toqui el llibre per on vulgui, toqui. Perfecte. Quina paraula està tocant? No. Posi el dit i toqui. No, ulls tancats. Ulls tancats, va. Així, va. Posi el dit, toqui. Ai, és que és un dibuix. S'anava a dir, no para de moure el dit amb un... Ah, clar, és que... Jo tocava el dibuix. Estava tocant el dibuix, vostè. Claro. És que anava fent així, dic, però què està fent? És un dibuix una mica estrany, no sé si es veu des del fons. Es veu o no? Us l'explico, és com un senyor que està com escrivint, no?, amb una mosca al dit, amb un paper... Me dice una letra, pues yo me movía el dedo. Clar. Li agrada aquest dibuix? Está dibujando. Li agrada? Li gusta? Sí? No me desagrada. Ah, no? A mi no m'agrada gaire. Bueno, diu que li agrada. Doncs va, ho fem amb el dibuix, no hi ha problema. Miri, agafi les pissarres. Anem a provar.
Pot aguantar el llibre així obert, si us plau? Atenció, ara notarà un xoc elèctric. No fa mal, eh? No fa mal. Miri, un, dos i tres. Ha notat alguna cosa? No, ha sigut suau, eh? Fixeu-vos en una cosa. Jo li he deixat les pissarres abans de que triés els llibres, de que volgués fer un amb el Pere Calders, n'ha tingut molts, ho ha volgut fer amb aquest, de que de totes les pàgines en triéssim una i que toqués un dibuix i no una paraula. Anem a veure què ha passat aquí. M'agradaria que posi el dibuix enfocant, que tothom ho pugui veure, perquè aquí sembla que no hi ha res, però aquí sembla que hi ha alguna cosa que s'assembla força, força, força en aquest dibuix. Uau, un aplaudiment a tots dos! Uau! Uau! Mira, em voldríeu ajudar a fer una altra cosa? Em voldríeu ajudar a fer una altra cosa? Mira, ara em sap greu que estigui de peu, home. Que estigui de peu, es pot asseure. Jo en aquest... En els darrers temps he tingut el gran plaer de poder formar part, de poder col·laborar amb la campanya Quan parles fas màgia, del Voluntariat per la Llengua. No sé si coneixeu el Voluntariat per la Llengua, vosaltres. Loteria de què? Voluntariat per la Llengua. És un programa en el que persones voluntàries comparteixen temps de conversa amb persones que volen aprendre el català. I durant aquest temps hem estat fent espectacles per demostrar les connexions que es creen quan dues persones comparteixen temps parlant, conversant. I ara m'agradaria fer un petit joc de connexions, però relacionat amb la literatura. Mireu, jo el que tinc aquí són targetes, no es veurà des del fons, però vosaltres les podreu veure, en agafarem, per exemple, la meitat per cada un, targetes en les que tinc escrits títols de novel·les, de llibres, editats en català en els últims temps. Alguns més actuals, alguns una mica de que poden tenir uns anys. Aquí tenim, per exemple, el Fabricant de records, de Martí Gironell, Tres desitjos abans de morir, Els núvols, Encara més pijos, de Marc Giró, La veu del seu amo. Vull que es vegi que totes són diferents. I el que li demanaré és que posi les dues mans així i que n'agafi la meitat en cada mà i es posi mirant cap al públic. I amb vostè farem exactament el mateix. Vull que vegi que totes són diferents. Aquí hi ha una que es diu Sola, Tots els mecanismes, Diatomea, Els angles morts, que totes són diferents. I també n'hi donaré la meitat a cada mà. La tasca que haureu de seguir ara és molt senzilla. Jo comptaré fins a tres i quan digui tres haureu d'aixecar una mà. Podeu aixecar la mà dreta o l'esquerra. Això no té res a veure amb política. Sí? Mirant cap endavant... Un, dos, tres. Tots dos, la mà esquerra. Ui, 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 no passa res, no passa res, no passa res. Les que han caigut a terra, que es quedin a terra. I les altres aquí, perfecte. I també, tiri les que han aixecat. No passa res. Fem una cosa, els que us queden a les mans, feu una, dos pilons, una cada mà. El mateix, més o menys, aproximadament. Sí? I tornem-hi. Conto fins a tres i aixequeu una mà. Podeu aixecar, quan conti fins a tres. Quan conti fins a tres. Podeu aixecar la mateixa o canviar. Podeu aixecar la mateixa que heu aixecat ara o canviar. Un, dos, tres. Ostres, sempre aixequen la mateixa, eh? Tireu-les aquí, les que heu aixecat. Va, i de les que queden, me les deixeu? No, me les deixa? Les que queden farem una cosa. En triarem una, però ho farem diferent. En queden molt poques. Jo aniré tirant cartes aquí. I quan vostè vulgui, em diu prou. I jo pararé i es quedarà. No la que es veu, sinó la que estigui cara avall, per mantenir el misteri, d'acord? N'hi ha molt poques, per tant, no podrà trigar gaire, podem barrejar una mica. Prou. Aquí? Aquesta tothom la veu. Li deixo triar. Vol aquesta o la tiro? Vol aquesta o la tiro? Vol aquesta? Doncs agafi-la. No la miri, i en quedaven dues, quedava consumits pel foc i sentimental. Va, fem el mateix. Vingui, tal com han quedat. Jo vaig passant cartes i em pari quan vulgui. Abans que s'acabin. Ja estàvem al final, eh? Ja estàvem al final. Doncs, ja estàvem al final. Aquesta tothom l'ha vista, doncs agafi la que m'ha parat. En quedava només una, que era Els núvols. Uf, estava calculant, eh? I es volia quedar amb l'última, eh? Espera, l'ha mirat vostè, no passa res, no la digui. Fixeu-vos en una cosa. Sí, sí, l'ha mirat, no passa res. Li deixarem però no l'ensenyi. Fixeu-vos en una cosa. Si en algun moment, en lloc d'aixecar una mà, haguéssiu aixecat una altra, no podríeu tenir aquesta.
A més, n'hi ha moltes per terra, no sé, en tenim moltíssimes aquí. Anem a mirar primer aquesta, no la miri encara, a veure quina és. Quina novel·la ha triat? La lectora accidental, de l'Emília Illamola. La coneix, aquesta novel·la? Us haig de dir una cosa, estic flipant. Potser no us ho creureu, però entre totes aquestes targetes, totes eren diferents, però no del tot. N'hi havia una sola que era repetida. Una sola. I era aquesta. El que seria estrany, el que seria un misteri, el que seria màgia, seria que vostè hagi agafat exactament la mateixa. Vol mirar quin és? Què posa? Posa la lectora accidental? Sí? Posa la lectora accidental exactament la mateixa. I ara sí, els hi donem un fort aplaudiment a tots dos. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bon passar. Molt bé. Bé, i fins aquí la meva actuació. Però, de fet, us haig de dir una cosa. Que hagin triat aquesta novel·la no és casual, perquè d'aquí uns moments tindrem voluntaris i aprenents del programa del voluntariat per la llengua llegint fragments d'aquesta mateixa novel·la i també tindrem l'autor aquí. Ha estat un autèntic plaer. Fins una altra. Ara, com deia l'Eduard Joanola, que és un fantàstic mag, ja heu vist que ens ha fet una màgia fantàstica i que fins i tot ens ha introduït el que farem ara, que són aquestes lectures per part de parelles lingüístiques del Voluntariat per la Llengua. Tal com ell ens deia, el Voluntariat per la Llengua és un programa que impulsa la Secretaria de Política Lingüística i que gestionem territorialment des del Consorci per a la Normalització Lingüística. L'objectiu és el foment de l'ús del català i per això formem parelles lingüístiques entre voluntaris que parlen català i persones que necessiten practicar-lo d'allà on siguin. Aquestes parelles es troben una hora a la setmana de manera presencial o en línia per fer conversa distesa en català i també per participar en activitats complementàries com ara aquesta de la qual gaudirem ara mateix. Parlant de màgia i parlant de l'Eduard, de l'Eduardo Joanola, ell és el protagonista d'una sèrie de vídeos que es diuen Màgia per conversar, que els trobareu a YouTube, si busqueu Màgia per conversar els trobareu. I també els podeu veure a l'estand de Voluntariat per la Llengua que teniu aquí davant, on us podeu informar del programa, escriu-vos, etcètera, etcètera. De fet, si us hi apropeu, us farem algun detallet també amb màgia. Bé, tal com us deia, tres parelles lingüístiques del Voluntariat per la Llengua llegiran ara la lectora accidental. L'Eduard ja ens ha fet un spoiler. És aquest llibre que totes dues persones han seleccionat de totes les cartes que li donava el mag. I aquest és un llibre que fa reflexionar sobre els lligams entre l'escriptura i la vida. Us en faig 5 cèntims. La Rosa Maria troba la novel·la Rius d'impaciència en una fira de llibres de segona mà. Mentre la va llegint, no s'estarà de fer comparacions i traçar paral·lelismes que la duran a llocs inesperats. Una cosa és l'halo de romanticisme que gira a l'entorn de la història de paper i una altra de ben diferent és el seu estil de vida. En algun punt de la trama, que avui no us desvetllarem, evidentment, la sensibilitat de la lectora, de la Rosa Maria, connectarà amb la de l'autora i l'arrossegarà cap a una experiència imprevista que la portarà a plantejar-se moltes coses de nou. Donem la benvinguda a la primera parella lingüística que llegirà el primer fragment de la lectora accidental. Elles són l'Emília Illamola, que és l'autora del llibre, que és voluntària del Voluntariat per la Llengua també des del 2012, i ha tingut una desena de parelles lingüístiques, i la Pilar Lareo, que és nascuda a Pontevedra, que viu a Catalunya des del 2021, i elles dues són les encarregades d'obrir aquest torn de lectures del Voluntariat per la Llengua. Un aplaudiment per elles, si us plau. Benvingudes, Emília i Pilar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs l'Emília començarà llegint el seu propi llibre. Per nosaltres és un gran honor. I després la Pilar continuarà amb el fragment que ha escollit l'autora. Moltes gràcies, Anna. Endavant. 20 del 10, o sigui les 8 del vespre i 10 minuts. Aquest matí
Mentre passejava per les parades de llibres de vell i repassava distretament les temàtiques pel títol, una portada m'ha cridat l'atenció. M'he hagut d'esperar perquè, veient que els núvols que feien tema pluja a primera hora anaven passant i es perdien en l'horitzó verd de la carena, la gent s'acumulava a primera línia per fer una ullada i comprar. Quan finalment l'he pogut agafar per fullejar-lo, he vist que l'autora havia publicat mitja dotzena de novel·les. Segons la informació de la contraportada, un parell de temàtica intimista, un dietari de viatge, una carpeta d'art amb altres autors i un recull de relats. Però pel títol no me'n sonava cap. Tot i així, l'he comprat i he acabat de fer el vol. Feia un bon sol i, en tornant, m'he assegut a la terrassa del bar de la plaça, molt a prop de casa, per llegir la premsa del dia i fer el vermut. Aquest és un dels meus moments preferits del diumenge, que procuro gaudir plenament. Sentia un benestar efímer quan he fet el primer glob mirant de mantenir els glaçons al cul del got. En aixecar la mirada, en Cesc travessava la plaça i quan he vist que em somreia, he aixecat el braç per saludar-lo. Mentre s'acostava amb el seu caminar decidit, m'he preguntat, amb badalida, si encara anava al gimnàs, com abans. I m'ha semblat com si el temps s'hagués aturat en un punt indefinit, prou lluny per sentir enyor. Et veig més guapo i més moreno. Què has fet? Li he preguntat mentre ens abraçàvem, tot rient. Acabo d'arribar. He estat un temps fora, m'ha contestat. D'una cosa hem passat a l'altra, i quan me n'he adonat ja m'havia compromès a dinar amb ell i anàvem carrer avall, camí del celler. No m'hi he pogut resistir perquè és encantador i ningú no em sap temptar com ell, tot i que darrerament, a excepció d'alguna trucada que hem intercanviat, amb prou feines hem tingut contacte. Durant el dinar, un menú espectacular acompanyat d'unes postres delicioses, en Cesc ha desplegat els seus dots de seducció, a les quals he correspost, divertida, sense amagar que em sentia molt complaguda. Amb els sentits a flor de pell, ni tan sols hem esperat a obrir la porta de la cambra per començar a besar-nos. Ja dins, ens hem llançat a explorar els nostres cossos i ens hem reconegut en cadascun dels replecs a l'instant, obviant el rastre d'altres amants. Hem seguit l'impuls fins al límit per apaigabar el desig creixent i ens hem deixat anar amb el mateix delit del primer dia. Un cop assolit el clímax, sublim, hem repetit a poc, mirant-nos els ulls i després, dins d'un silenci ple, ens hem endormiscat. Un cop a casa, sola, mentre els meus anhels assadollats s'anaven posant a to, he pensat a obrir el llibre, però l'he deixat a la tauleta. I amb la desgana pròpia d'un diumenge que fineix, m'he quedat dreta davant del finestral, observant com el cel s'enfosquia abans d'imposar-se la nit. Quan finalment m'he girat i m'he assegut a la butaca, la vista se me n'ha anat cap a la portada mat en dos colors, fosca, on destacaven les lletres clares del títol. I llavors, de sobte, amb la curiositat de qui busca una cosa nova o diferent, m'he decidit. Però ara, en començar a llegir aquesta història on l'autora insisteix des de la primera pàgina en la veu d'una protagonista obsessiva, no puc precisar si m'agradarà perquè, mentre m'endinso en la lectura, ni hi penso.
Marta, rius d'impaciència, pàgines 1 i 2. Tot just m'havia acabat de despertar quan vaig notar que gran part dels costums que havia adquirit per adaptar-me havien desaparegut. Vaig córrer davant del mirall per comprovar si encara resplendia la bellesa que s'hi havia en mi i vaig explorar totes i cada una de les impureses que em donaven personalitat per assegurar-me. De cop i volta em sentia en plena maduresa, com si hagués arribat el moment de mostrar-me, i comprenia que encara que la mare m'hagués dit «no he sabut ensenyar-te res», m'ho havia ensenyat tot. Però jo, en lloc de donar-li la raó, li duia la contrària, entossudida en pensar que no havia de lluitar, només se'n calia exigir per tenir-ho tot. Només vaig cedir al final, quan vaig veure que podia desaparèixer dins d'aquella massa fosca i uniforme, anomenada soledat, que s'atassava. Quan hi rumiava, curiosament, trobava que no havia sigut pas tan difícil reprendre un camí que s'havia bifurcat i que, inexplicablement, seguia i seguia. Però alguna cosa m'havia quedat marcada com un punt d'alerta i quan buscava la calma que necessitava, sentia com ho creixia. Vaig desitjar sortir al carrer per sentir la carícia del sol. No gosava aprofundir en el que m'havia passat, perquè fos el que fos, ja no em feia tant de mal. Però no podia omplir el buit de la nostàlgia que el dolor havia deixat, i el vaig enyorar. Amb prou feines em fixava en el que m'envoltava. Havia sigut la Núria, la meva germana, que es movia com una presència que m'infonia serenitat, qui m'havia fet mirar la carena nevada que es perdia més enllà dels núvols blancs, en l'horitzó. Més cap aquí, però la zona de confort d'on no volia sortir, el cel es veia molt i molt blau, potser massa, per sobre la silueta del ciprès que s'alçaven majestuosos i semblaven molt més verds i vius que mai. Em vaig centrar en el cel, que cada tant pla semblava no tenir fi, blau i més blau, només trencat per algun vol de coloms. I em vaig esperar que el sol s'enretirés i desaparegués rere les teulades. I llavors em vaig sentir estranyament lliure, perquè d'alguna manera estava connectant amb certeses que no posaven en qüestió els meus plantejaments. Em costava d'entendre, però l'ordre dels esdeveniments s'havien produït, m'havien fet resituar i de retruc havien reforçat la meva posició dins d'aquella parcel·la familiar que, de cop i volta, sentia com a pròpia. Perquè finalment entrellocava els límits, el doble sentit real i figurat del que m'havia passat. Però recordar era un esforç que em deixava exhausta i aquell moment em va semblar que hi havia massa núvols que entaranyinyaven el cel i em vaig girar d'esquena a la finestra. De vegades esperava massa per estar a punt i prendre una decisió. Esperava i esperava, gaudint fins a sentir aquella urgència que m'exigia la pressió. Perquè quan el meu fer s'acoblava en el meu ordre intern, m'era més fàcil fer una cosa rere l'altra, encara que fos foradora. Per un moment em va semblar que la força dels meus sentiments junt amb els meus pensaments rebotava contra les parets buides del llarg passadís blanc, sense deixar marques de la meva presència. Sobtadament, em va venir al cap una imatge del mas de l'àvia, d'aquella terrassa on a l'hivern es podien acariciar les flors grogues de la mimosa i a l'estiu sempre hi feia ombra.
Vaig tancar els ulls i em vaig deixar endur per aquell món antic i em vaig esplaiar imaginant més coses de les que hi havia viscut mirant de perdre-m'hi per sempre, abans que les escletxes per les que entrava la realitat el facin desaparèixer. Aleshores, vaig recordar nítidament quan sempre corria, perquè tenia moltes coses a fer i que quan arribava al vespre em sentia exhausta. Però ara ja no. Ara em reservava. Em reservava per tu, Gabriel, perquè encara em semblava que hi havia una possibilitat si em mantenia creativa. Però, i si no feia res, res de res, vol dir, per continuar sent una jove, o no tan jove promesa, i mantenir el misteri del que hauria pogut arribar a ser, si m'ho hagués proposat, sense córrer més riscos dels necessaris, per no espatllar-ho, no ho podia descartar, i havia de pensar. Un fort aplaudiment per la primera parella. De la Emília ja ens ho esperàvem, però la Pilar, ho recordo que fa un any que viu a Catalunya i Emília, ho corrobores, no?, que ha fet una lectura magnífica. Magnífica, eh? Jo ja li he dit que llegeix molt bé, li havia dit abans, eh? Estic molt contenta i molt agraïda, també. Fantàstic. Aprofito per donar-vos les gràcies, doncs, per aquesta oportunitat. Gràcies a tu per compartir la lectura amb nosaltres. Ens continuem endinsant en la lectura occidental i cridem la segona parella, que llegirà, que és la Luz Leonor Laureano, que és del Perú. Ella viu a Catalunya des del 2008, és aprenenta, i el seu voluntari, ells venen del Centre d'Educació Lingüística del Vallès Occidental 3. El seu voluntari és l'Eduard Muñoz, que és voluntari del Voluntariat per la Llengua des del 2020. Ha tingut ja 6 parelles en 2 anys, d'entre les quals la Luz Leonor. No us ho he dit, però tant la Pilar com la Emília venen del Centre de Normalització Lingüística del Maresme. Com sabeu, el Voluntariat per la Llengua és un programa que es desenvolupa a tot el territori, a tot Catalunya, i com que hi ha la versió virtual, doncs, tenim voluntaris i aprenents tant de Catalunya com de la resta del món. La veritat és que provenen de tot arreu, perquè a tot arreu hi ha persones interessades a practicar el català, a aprendre'l, per poder-lo utilitzar. Luz? Eduard? A l'escenari, si us plau. I continuarem amb aquest segon fragment que ha escollit la mateixa Emília Llamola, l'autora de la lectora accidental, perquè aquesta segona parella... on tu vulguis, Eduard. La Luz, la tenim per aquí ja també, l'estan preparant. Fantàstic, com us deia, aquí davant teniu l'estand de Voluntariat per la Llengua, en què podreu veure més màgia de l'Eduard Joanola. Aquests 25 trucs són 25 vídeos ben sorprenents que van passant per aquí la pantalla i els podeu veure ara o els podeu seguir per YouTube. Ja tenim aquí la Luz Leonor també, moltes gràcies. I quan vulgueu, seguim amb la lectura de la lectora accidental de l'Emília Llamola. Molt bé. Dilluns, 8:45. Fa un sol que peta. Surto a l'eixera, m'assega l'ombra. És una delícia disposar de matins lliures. M'he posat roba còmoda, pantalons i camisa ampla, sandàlies, un toc de perfum i m'he estirat al sofà, per passar-lo dins d'aquesta mena d'espiral que gira on em puc incorporar com a lectora. I he llegit fins que la interrupció d'un Gabriel m'ha interromput el fil de la lectura. El dia avança, m'estic prenent el segon cafè. Un moment de quietud per agafar forces i de cop i volta el que semblava important et sembla prescindible perquè tot és relatiu. Tinc la impressió que m'he passat mitja vida llegint i que moltes de les referències que tinc per certes no són reals. Reals en el sentit d'haver-les viscut directament, si descarto el bagatge d'experiències lectores. Una trucada perduda d'en Cés ha deixat un missatge. Em miro el telèfon amb disgust abans d'escoltar-lo. Bon dia, preciosa. Em ve de gust que anem a fer una copa aquest vespre?
Abans del pic final se senten veus de fons. Puc ser, deu estar esmorzant al cafè, penso. La veritat és que no en tinc gens de ganes, però no sé com dir-li. Faig una pausa, surto a l'aixeda a fer un cigarret. M'ajuda a pensar, tot i que cada vegada em sento més culpable per no haver aconseguit prescindir totalment del tabac, en part perquè la seva olor em remet a una època de la joventut que de vegades necessito rememorar. Per un moment, el vidre em retorna una imatge plàcida, el temps passa fuig i torno a la lectura d'aquesta història que momentàniament m'allunya de les neures, perquè em produeix sensacions contradictòries. Per una banda, glatejo, perquè em recrimino no haver sabut estar tan enamorada, ni ser tan fidels a l'estil romàntic, com a la Marta. Però per l'altra, penso que ni tan sol és conscient perquè potser pateix una crisi d'identitat. Però qui ho sap? Potser aquest amor platònic al caldaval és, que més, és el que més li convé, perquè no desec, no discuteix, no retreu i sempre està allà esperant. Però hi ha un punt de recargolament que em sembla excessiu. Mentre continuo llegint, em pregunto si l'autora no haurà viscut un amor semblant d'aquestes característiques, perquè tinc la mania de voler delimitar la part real de la ficció, una cosa que en general és molt difícil. Però no impossible, perquè a la vida real mai se sap res del ser. Doncs està plena de mentides i de mitges veritats. I moltes vegades l'acció i l'ordre dels esdeveniments no deixen espai per pensar. I si per l'Anit Ajuc d'escriptura de Rius Impaciència tan sols ha sigut la manera sublimar un ideal romàntic, doncs, tenint en compte la seva manera d'escriure i d'utilitzar el llenguatge, sembla que hagi nascut un parell de generacions anteriors a la meva, quan la societat era molt més restrictiva en quant a relacions i esguardaments secrets que es vetllava per mantenir ocults. Doncs, Eduard. Marta, Rius d'impaciència, pàgines 11-12. Un raig d'aigua freda que crema al cap d'un moment amb llisca columna avall i pica en el trencadís de rajoles blanques fins a perdre's pel desguàs. Tanco els ulls volent-m'hi fondre en aquell núvol de vapor que entela el vidre. És un gest íntim per allargar el plaer. Deixo que les gotes finals en regalimin fins al melic, mentre la meva ment transforma la vivència en record i tot allunyant l'ahir em fa entrar de plena l'avui. Si hagués de triar, Gabriel, sens dubte escolliria aquell moment quan el gris intens dels teus ulls em feia sentir tan segura que no pensava que em podia equivocar ni fracassar, perquè només desitjava viure i ser feliç. Però tot ha canviat i ara m'entristeix contemplar els cims nevats i els turons foscos al final del dia. Com més em deixava vèncer per l'inseguretat, més fred em semblava el gris de les llambordes i llavors, de sobte, buscant un punt de guant, havia relliscat. Al recordar-ho, un sospir que no puc controlar dona sortida a l'angoixa que m'omple el pit. La lluna blanca es confonia entre núvols prims i en el cel blau i em semblava que ja no podia seguir, però tanmateix havia de continuar. T'observava mentre imaginava que estaves analitzant, fredament, sense parlar-me'n, ni tan sols pensar que m'estaves fent mal. Vaig aguantar fins que vaig deduir que ja havia arribat al final. Em vaig esforçar en dissimular el que sentia per protegir-me. Em feia vergonya que veiessis la meva debilitat i fins a on arribava la ferida, si et mostrava el meu dolor. Pensava que aquella manera em podia enganyar per poder imaginar noves possibilitats.
com quan sentia que em passava el temps que havia de passar, que jo mateixa m'havia fixat per tornar a estar amb tu. No sabia què fer-ne, com omplir-lo, i somiava que quan em despertés ja hi seria. Tot s'hauria arreglat sense que m'hagués hagut d'esforçar. Em vaig aturar davant de l'aparador i vaig entrar per comprar una barra de gelat de tres gustos: vainilla, maduixa i xocolata. No, encara no havia esgotat totes les oportunitats, perquè després de les possibilitats, perquè les possibilitats eren immenses, infinites, i me'n volia convèncer, tot i que em dominava la sensació d'irrealitat, com si no fos meu res del que sentia. Potser si haguéssim arribat a ser una parella com somiava, t'hauria dit que no em feia por tenir fills amb tu. Però no, no encara t'ho hauria dit. Primer ho hauria escrit, delectant-me en llargues explicacions, tot picant les tecles de la vella màquina d'escriure del pare, que ara era meva, i hauria estripat els fulls en trossets petits, petits, i els hauria llançat a les papereres que hagués anat trobant al sortir al carrer, perquè fos més difícil tornar enrere i anar-los recollint per enganxar-los d'un a un, imaginant el que hi havia escrit. Era una realitat que es podia reconstruir. Molt bé, Eduard i Luz, també un aplaudiment per ells, si us plau. Recordem, ells han fet la segona part, el segon fragment de la lectura accidental de l'Emília Llamola. L'Emília és per aquí també, suposo que també li ha agradat aquesta segona part de la lectura. Molt bé, molt bé. Doncs passem al relleu, a la tercera parella. Gràcies, Eduard, Luz. La tercera parella, que ve del Centre de Normalització Lingüística de Can Ameller, són la Maria Montserrat Casanovas. Ella és de l'Argentina, és aprenenta, és de l'Argentina, viu a Catalunya des d'aquest any, o sigui que tot just ha aterrat al nostre país, i és parella lingüística de la Salomé Font, que és la voluntària, que és voluntària del Voluntariat per la Llengua des del 2017, que també ha tingut una desena de parelles lingüístiques, com l'Emília, d'entre les quals la Maria Montserrat. I mentrestant es preparen, us volia explicar també que aquesta és una història molt maca, perquè la Maria Montserrat i la Salomé van començar com a parella virtual, van començar a fer les seves trobades per conversar en català amb la Maria Montserrat a l'Argentina, vivint a l'Argentina, i la Salomé aquí, i que ara que la Maria Montserrat, doncs, ha vingut a viure al nostre país, continua les seves trobades amb la seva parella lingüística, però ara de manera presencial, i es tenen aquesta presencialitat amb aquesta activitat tan bonica de compartir aquestes lectures de l'Emília Llamola. O sigui que estem molt contents de fer visible, no?, aquest retrobament d'aquesta aprenenta, d'aquesta voluntària, que estaven tan i tan lluny i que ara, doncs, es poden parlar cara a cara, i elles estan molt contentes, ens ho diran també. Salomé, Maria Montserrat. Bon dia. Què tal? Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia. Tu, bon dia. Doncs bé, procedim, sí? a la lectura del tercer fragment. Comences tu, Salomé. D'acord. Dimarts, Gabriel, Rius d'impaciència, pàgina 17-18. Des que tenia ús de raó, mai m'havia agradat utilitzar les connexions familiars. I quan es donava el cas, sempre buscava un pretext per fer-li veure al pare que no era del meu agrat. Tot just estava a punt d'arribar i ja enyorava la vida solitària i creativa que acostumava a dur. Perquè quan entrava a l'entregaratge familiar, que sempre m'havia mimat, em mostrava positiu. Al mateix temps, però, en aquelles hores buides de temps estanc, em sentia perdut i protegit per la proximitat d'aquell entramat, i no m'alarmava que pogués quedar alterada la realitat que m'esperava fora de la família. Ni tan sols em preguntava si hauria desaparegut, si hauria deixat de tenir sentit quan volgués tornar. Perquè era molt feble, no tenia les arrels tan fondes, per això considerava que no em costaria tornar-m'hi a integrar. Escolta el vent, em deia sempre el pare, i jo escoltava perquè em semblava que el vent venia de molt lluny
enduria el que estava esperant. I això em donava esperança. Però feia molt que no hi pensava. Si m'aturava per rumiar el per què treballava tant, esquivant les hores lliures, per no haver-me de plantejar què fer quan no tenia res a fer, ni tan sols pensava en la llibertat que em donaria la possibilitat d'escollir, perquè preferia sentir-me lligat a una rutina. Els temia, els dies de festa, de vacances, em semblaven inacabables. Ben mirat, no sabia què hi feia jo en aquell món, a part de guanyar diners, ascens professional, tampoc em temptava més enllà del reconeixement. Potser perquè encara no havia tastat el poder. De vegades semblava que l'Ernest i el pare m'esperaven per no haver-me de parlar de res més que de mi. I jo preparava aquelles interrogatoris amables per l'hora interessats i molt punyents que es produïen cada vegada que ens trobàvem. Havia tallat amb la Marta perquè estava segur que en aquell moment no em convenia. Però, superada l'etapa de soledat, en honor a la veritat, havia de reconèixer que el més besar d'en feia era desequilibrar el meu estil de vida. Quan la Núria m'ho va explicar, no entenia per què la Marta comptava dies i les hores que passàvem junts, ni per què després s'havia obsessionat veure que no tornàvem a trucar. Del contacte que havíem mantingut, amb prou feina se'n podia dir relació. Per això em sentia tranquil, encara que era cert que no havíem parlat. Però si no ho havíem fet era precisament perquè no havíem anat més enllà i aparentment la Marta havia estat d'acord. Considerava que la meva vida ja era sencera i plena, tal com estava, i la Marta, que m'agradava molt, no hi cabia perquè estava disposat a assumir cap risc. Per això, estant sol i anant a la meva, m'era més fàcil mantenir l'alerta, vigilant que res ni els sentiments qüestionés la meva independència. Tot i així, la Marta era una de les poques persones que havia traspassat la cuirassa amb la que em protegia, i si m'havia apartat era perquè havia vist de seguida que ens complementàvem. Una certesa que havia actuat com un toc d'avís perquè podia alterar els meus plans i no estava disposat a consentir-ho. No, no vaig rectificar perquè preferia mantenir-me a la deriva com havia triat. I mirava de fer-lo tant com pogués perquè no volia que s'acabés encara l'etapa que jutjava la de joventut. Sobtadament, el tren va deixar enrere les cingleres i em va enfilar en la línia recta de la gran planura i em vaig concentrar dins dels canvis d'aquell paisatge verd i ondulat que també coneixia i que se sentia davant meu. Tot d'una em vaig aixecar per estirar les cames. El bosc i els camps del cultiu que s'havien anat alternant s'havia acabat i entràvem en zona urbana. Estava arribant, però no sabia com enfrontar la situació. Si anar primer a l'hospital abans de parlar amb l'Ernest? Em vaig quedar palpentat a l'andana amb la bossa als peus, intentant integrar els darrers canvis. Sí, havia arribat. Quan encara no havia decidit quina direcció triar, vaig veure l'Ernest que s'acostava amb posat seriós. Una abraçada forta, breu. Hem de parlar, va dir-me. De cop i volta, a tot l'entorn es bellugava i em sentia un ofec al pit i les cames em flaquejaven. El dilluns i el dimarts són fluixets. No hi ha feina pendent i, entre trucada i trucada, em queda temps. He entrat de nou a internet per veure què més hi havia de la nit al lluny. I he trobat informació limitada i repetitiva que, la majoria de vegades, anava a parar a indrets que realment no m'interessaven. Però
I s'estic caient en la paradoxa de pensar que l'important no és la veracitat, sinó la quantitat d'informació disponible? Si aquest fos el cas, això no em conduiria necessàriament a les certeses que estic buscant. Sovint, el mateix batibull de la feina m'empenya a buscar moments creatius, que resulten extraordinàriament profitosos. En canvi, durant el cap de setmana, quan disposo realment de temps lliure, si llavors em ve mandra, em falla la iniciativa i la força necessària per posar-m'hi. Perquè per més que m'hi esforço, no trobo el punt per on enllaçar els meus desitjos, que són fugissers, amb la meva realitat, que és palpable. Com que no el puc realitzar en el mateix moment, se m'escapen i queden fora del meu abast, perquè la meva ment va molt més enllà i molt més de pressa que la meva capacitat d'acció. Però, de cop i volta, la meva vida, que sentia estancada, torna a moure's i, misteriosament, està agafant embrancida. I ara, per dissipar el tedi d'anar prenent notes entre trucada i trucada, vaig d'una pantalla a una altra. Quan ja estic a punt de sortir d'internet, al·leluia, trobo la biblioteca on va tenir lloc la presentació de Rius d'impaciència, però no hi ha imatges. Sé que els llibres tenen moltes lectures, tantes com lectors hi ha, però fa molt que no experimentava amb aquesta intensitat. Pot ser perquè sóc una lectora en hores baixes, doncs ni tan sol sóc capaç de parlar obertament de Rius d'impaciència. Tinc por de trencar la màgia, que s'entronqui el que em pot fer arribar a sentir, i també em fa vergonya que algú, sigui qui sigui, es pugui mostrar sorprès que m'agradi una novel·la descatalogada, de la que possiblement ja no se'n troben exemplars. És curiós, penso, que em costi més parlar d'una autora del país, com l'Anita Lluch, que no és comercial, que d'un autor traduït. Deu ser perquè, en general, sento molta més curiositat per explorar escenaris llunyans. Doncs, com diu la Pilar, la curiositat s'ha de satisfer sempre. Segur que hi ha d'altres autors com ella, no comercials, que poden dur al lector per camins insospitats, tot i que sotto voce es posi en dubte el seu nivell de qualitat. El cert és, però, que el volum de venda no hi està directament relacionat, tot i que el suport d'un bon editor és fonamental. I aquest és un debat que ve de molt lluny. Vale. Doncs molt bé, també el tercer fragment, un aplaudiment per a elles. Moltes gràcies. Això ha estat un petit tast del llibre La lectora accidental, de l'Emília Illamola. Us recordo que podeu passar per l'estand de Voluntari per la Llengua que tenim aquí davant, que us farem un petit detall. I també que trobareu el llibre de l'Emília a l'estand de Bacus i que a partir de 2:15 ella estarà signant exemplars a l'espai de signatures. Us podeu apropar per parlar amb ella o perquè us dediqui al seu llibre.